Bueno, sempre que es guanya la valoració és positiva. Teníem clar que volíem passar de ronda, que guanyar sempre és guanyar i nosaltres sempre volem guanyar. I bueno, la veritat és que crec que l'equip ha estat bé, tant ofensivament com defensivament, i bueno, fem una valoració positiva i avançant el divendres. Jo em sento bé, molt còmode, la veritat que, bueno, que estic disfrutant. Els companys sempre m'ho fan més fàcil i bueno, sí que és veritat que ara estic fent gols, però bueno, l'important és que l'equip guanyi, pugui ajudar l'equip i seguir amb les victòries. Sí, bueno, ja sabem que l'afició mai falla, que sempre de 10. Llavors, bueno, esperem que vinguin i segur que vindran tots el divendres i junts som més forts i ja per el divendres. Sí, bueno, aquesta categoria tots els rivals són difícils. La setmana passada vam guanyar el líder, llavors és un equip fort, ben amb confiança i bueno, nosaltres també la tenim i intentarem treure els 3 punts.